to Bombay, a travelling circus came. They brought an intelligent elephant and Nellie was her name. Benvinguts a Assignatura Pendent, aquest programa de Conca Televisió, on diversos cursos entre tercer i sisè de primària venen a aquests estudis per resoldre 3 preguntes de 4 matèries diferents. Les matèries són actualitat, ciències, matemàtiques i llengües. Abans de continuar, informar-vos que a part de veure'ns per televisió, per Conca Televisió, també ho podeu fer per internet, www.youtube.com, i un cop a dins hi fiqueu Global Production SCP. En segon lloc, un blog d'assignatura pendent i per últim www.grupasignaturapendent.com. Ara sí, continuem. He dit que hi havia 3 preguntes per les 4 matèries, però cada pregunta teniu un màxim de 30 segons per pensar-la i després respondre-la. En cas que es falli, aquests globus que hi ha aquí s'us petarà un globus per pregunta fallada. En cas de rebot, no s'us petarà. Doncs ara sí, un cop fet aquesta introducció, passem a presentar les escoles que ens acompanyen avui aquí. Benvinguts als alumnes de 6è de primària. Com estem tots? Sí? Començarem amb el Maria Borés, amb la Clara Luque. Hola, Clara. Hola. Què tal? Molt bé. Sí, m'agrada. Tens 11 anys i ets de la Pobla. I el teu esport preferit quin és? El tenis. I jugues molt? Sí. I vas a campionats? No, encara no. Bé, molt bé. Tens un gat? Sí. Té nom? Sí. Bé, és una gata. Kitty. Ah, molt bé. I col·lecciones? Pilotes. Encara no he descobert què és això. Són com una mena d'enganxines de... no sé, com unes marques. Perfecte. I t'agrada molt pintar? Sí. De tot tipus? Sí. Molt bé. El nostre segon participant és el David Garcia. Hola, David. Hola. Tu també estàs tan bé? Sí. Molt bé. I tens 12 anys. Sí. També ets de la Pobla. Sí. I el teu esport preferit quin és? El futbol. Que jugues amb l'escola? No, Amb un equip? amb l'equip del poble. Molt bé. I tu tens 2 gats, Sí, que també tenen nom els 2. sí, el Xupi i la Nina. Molt bé. I també col·lecciones pegotes. Sí. Ja jugueu els 2? No, perquè no juga. Ah, Sí, no es que es col·lecciona. canvien també, o no? Sí. I la tercera participant és la Maria... No. La Míriam. Míriam, perdó. Què més, Míriam? Eloi. Molt bé. Tens 11 anys i ets de la Pobla. Sí. I a tu què t'agrada molt? Patinar. Patinar. Fas patinatge. No, però per cap de setmana pues, patino. T'encanta. Perfecte. I tens una ocella. Un ocell. Ah, un ocell. I com es diu? Pico. Molt bé. Doncs ara sí, presentarem l'altra escola, no serà menys. Benvinguts a del Garcia Foses. Com esteu? Bé. Nerviosos o no? Sí. Bé, normal. L'Èlia Vidal. Hola, Èlia. Hola. Què tal? Bé. Tens 11 anys i d'on ets? D'Igualada. I el teu esport preferit? El bàsquet. I ja jugues amb algun equip? A l'escola? Per lliure? Sí. Molt bé. Amb els pares i això també? Molt bé. El segon participant és el Jordi Calvet. Què tal, Jordi? Bé. Tens 11 anys i ets d'Igualada. I el teu esport preferit quin és? La natació. I... Faig campionats i he guanyat 3 anys seguits a la noia. Carai, felicitats tu. Molt bé. I tens un gat, una gata i un gos. Els 3 tenen nom també? Sí. Digue'ls. La gata Cita, el gat Griset i el gos Rocky. Molt bé. I ara sí, l'últim participant, la Lucía Rebufo. Sí? Tens 11 anys i també ets d'Igualada. No, però visc a Igualada. Vius d'Igualada. Molt bé. I el teu esport preferit quin és? El bàsquet. I tens un gos. Una gossa que es Ah. diu Luna. Molt bé. Doncs ara sí, després de presentar les 2 escoles que ens acompanyen en aquest programa, començarem amb assignatura pendent. Com he dit, hi ha 4 blocs i començarem per el de matemàtiques. Com ho porteu? Bé. Sí? Doncs bueno, anem a ficar prova. A veure, atenció a aquesta primera pregunta. No sé si us he dit, però les mans han d'estar fora dels taulells. Les podeu tenir a la falda, no l'altra serà. Vale? I quan jo digui ja, si la sabeu, doncs apreteu. Atenció a aquesta primera pregunta. Vaig a 3 botigues. A la primera em compro 19 revistes, a la segona 13 i a la tercera 21.
Tornant cap a casa, amb les presses, em perdo 8 de revistes. Amb quantes revistes arribaré a casa? Si voleu torno més a poc a poc, que és ràpid. Vaig a 3 botigues. A la primera em compro 19 revistes. A la segona, 13. I a la tercera, 21. Tornant cap a casa, amb les presses, em perdo 8. Amb quantes revistes arribaré a casa? Ja. Sense por, sense por. Apreteu, que sàpiga que apreti. 36? No. Sí. 35. No. 45? Ara, resposta correcta. Bueno, quasi, quasi. I ara, com he dit, és una pata amb globus. Vale? Però fan por, no? No. És petitet? Ai, m'ha fet soroll. Molt bé. Atenció a aquesta segona pregunta. Sumeu els costats de les següents figures geomètriques i digueu el resultat. 2 piràmides, 3 cubs i 5 prismes. O sigui, de cada figura heu de comptar els costats que té i aneu sumant tots els costats de les... N'he dit de figures 3. De les 3 figures que he dit. Però hi ha 2 piràmides, 3 cubs i 5 prismes. Puc trobar una mica difícil? Una mica o no? Perquè si voleu el que podeu fer, per exemple, tu comptes a les piràmides, als costats, n'hi ha 2, vale? Tu els cubs, que n'hi ha 3 de cubs, i tu els prismes, que n'hi ha 5. I després us dieu el resultat i sumeu. I aquí si voleu fer el mateix. És tu 2 piràmides, 3 cubs i 5 prismes. I us ho fiqueu en comú després. Sumeu. Sabeu quants costats té una piràmide? Sí. Quan? 5. Vale. Un cub? 6. Molt bé. I un prisma? 6. 6, bé. Sí? I ara he dit que hi havia 2 piràmides, 3 cubs i 5 prismes. Multipliqueu el número de cada figura pels que us he dit, pels costats. I sumeu tot. Voleu que sumem junts? 55. Quasi. A veure, va. Les piràmides sempre que mesuraven 5 costats, no? 5 per 2? 10. Vale, tu memoritza 10, sí? Els cubs. He dit que tenien 6 costats. 6 per 3? 18. Vale, doncs tu memoritza 18. I la prisma hem dit que n'hi havia 6 també. 6 per 5? 30. Tu memoritza 30. Quant has dit? 10. I tu? 18. 10 més 18? 28. I tu? 30. 30 més 28? El resultat. 58. Ara, resposta correcta entre els 2 equips. Era difícil, però no l'heu fallat, al contrari, sí que molt bé. I ara sí, atenció a aquesta última pregunta. De quin nombre romà estem parlant si veiem 3x majúscules, una i una x? Ja. 39. Molt bé, resposta correcta. Bé, hem vist que es tracta d'uns grans matemàtics. Crec que entre tots ho heu fet molt bé. I ara, si no me'l recordeu, vam venir a gravar uns vídeos a les vostres escoles. Doncs recordeu? Sí. Faria gràcia veure-us a la tele? Sí. Sí? Doncs primer passarem al vídeo del Maria Borés. Donem pas a aquest vídeo.